Aquest monestir que esteu veient celebrarà aquest cap de setmana els seus 1040 anys de la consagració de l'Església, que a dia d'avui es troba oberta al públic i que manté una programació cultural molt i molt activa. Som al monestir de Sant Llorenç, a terme municipal de Guardiola de Berguedà. Des d'aquesta maqueta us podeu fer una idea de la dimensió d'aquest edifici que s'ha convertit en un pol d'atracció cultural per la comarca del Berguedà, no només pels veïns d'aquest poble, sinó de tota la comarca. I avui us parlem des de l'interior, des d'aquí dintre. Nosaltres som ara mateix a l'interior, aquí dins. Guillem Rico, per si que no m'has entès, aquí dins. Ens trobem per fer la primera de les connexions del Torre Tàbri per parlar de quina manera celebrar aquest monestir, aquest aniversari. I atenció, aquests 1040 anys, que en són uns quants. Bona tarda, Eric. Doncs ara busca't per aquí dintre mentrestant, a veure si et veus mirant pel forat de la maqueta. I el que farem nosaltres és explicar-vos què més passarà al programa d'avui, en aquest torn de tarda d'aquest dijous, en què ens aturarem a Piera, a Taradell, als Hostalets de Pierola i també a Sant Vicenç de Castellet. Serà per conèixer-hi, per descobrir-hi propostes com aquestes. D'aquí uns minuts serem als Hostalets de Pierola per conèixer el projecte La Veneta, el projecte de dos joves que han decidit apostar per l'agricultura i per donar relleu a aquestes oliveres que veieu darrere meu. D'aquí uns minuts us donem tots els detalls al torn de tarda. I des d'Osona avui parlarem de comerç i parlarem de Nadal i ho farem amb la nova presidenta de l'Associació de Botiguers de Taradell, la Gemma Castro. Estigueu ben atents també a la connexió perquè potser durant l'estona que duri em desapareix el bigoti. Va, d'aquí uns minuts en directe al torn de tarda. I avui, al torn de tarda, anirem fins a Sant Vicenç de Castellet, perquè el Teatre El Coro d'aquesta localitat del Bages cada dijous fa l'activitat de teatre. Per això avui hi serem per veure com els hi va i quina obra estan assajant. Bé, doncs comencem. El que farem és tornar al monestir de Sant Llorenç, a Guardiola de Berguedà, aquest monestir que celebra els 1040 anys de la consagració de l'Església, una celebració que va començar amb l'Escolania de Montserrat. I, Eric, bona tarda de nou. T'has perdut per dintre l'Església, perquè és més gran que la maqueta i poder aquí et costa més orientar-te. Com se celebrarà aquesta efemèride o com s'acabarà de celebrar? Espera, Guillem, que primer trobi a la meva companya, l'Alba, a la càmera, perquè el monestir en allà, a la maqueta, era molt petita, però ara, aquí... Uita, ara sí. En mida real, escolta, això és molt i molt gran, i si no t'ho coneixes, t'hi pots perdre. Unes parets que estan envoltades de moltíssima història, de moltíssima cultura, ja des de fa uns quants anys, que es programa doncs, de manera ininterrompuda perquè tota la comarca en pugui gaudir. Una de les persones responsables d'aquesta activitat i de que el lloc on ens trobem estigui així a dia d'avui doncs, és en Toni Puig, de Civitas Cultura. Toni, bona tarda. Bona tarda, de televisió. 1040 anys de la consagració de l'Església, això és una animalada. A veure, és una tonteria. La gent celebra els mil·lenaris quan ja s'han mort tots en 1000 anys, o els 1500 anys quan no queda ningú. Nosaltres hem decidit que cada 10 anys celebrarem el mil·lenari. Per què? Perquè aquest monestir té moltes coses per explicar, és fascinant i ho volem compartir amb el poble i tot el Berguedà. Per això és els 1040 anys. Explica'ns com ho celebrareu, perquè voleu que la gent del poble sigui la principal protagonista, perquè és el seu monestir, com bé explica. És el seu monestir obert, evidentment, al Berguedà, el millor del Berguedà i un dels millors de Catalunya. Què farem? El dissabte a la tarda, una sessió d'homenatge primer a mossèn Bertrina, que és el que va redescobrir aquest monestir, perquè aquest monestir el 18 el van colgar perquè es havia ensorrat i mossèn Bertrina el va ressuscitar amb la gent del poble. Després, el Joan Busoms, que és un dels nostres col·laboradors, explicarà la fascinant història d'aquest monestir, que, bueno, n'hi ha de tots colors. I, finalment, hi haurà música. L'endemà, jo explicaré una història falsa, però real, en alguns trossos, del bisbe Sala i de l'abat Sunifred, que és qui van consagrar aquest monestir en el 983. I explicaré, i això és veritat, com el van consagrar, com feien servir l'oli, les cendres, etc. Després el bisbe de Solsona
per a la missa. Hi haurà cants gregorians d'un gran gregorianista que ens cantarà dues o tres antífones. Sortint hi haurà l'espectacular Festa Popular. Els castellers de Berga, com no, pujarem amunt, vale? Tenim futur. Després hi ha unes dones meravelloses aquí al poble que ens faran l'escudella de l'abat i tots menjarem escudella mentre la Bergadana de Foc Total toca músiques d'aquells temps, d'una mica més recents, per donar ambient. Acabem. Una gran traca final i 10 anys després hi tornarem, esperem-ho. Ajuda'm a preguntar, una programació grandíssima, arribem a aquests 1040 anys, té molt camí per recórrer encara aquest indret a dia d'avui, no en un futur? A veure, nosaltres tenim una primera fita per posar-nos-ho fàcil, de que això sigui declarat patrimoni de l'UNESCO el 2040 i pico, no sé, quan farem un centenari d'aquests, ho ingressarem a l'UNESCO. Per què? Perquè nosaltres pensem que això, aquest monestir i la xarxa romànica del Berguedà, hem trobat una manera diferent de fer i creativa del que passa en el romànic de Catalunya, que són molt historicistes, cosa que m'encanta. Nosaltres obriem tot des del punt de vista modern, des del punt de vista del pensament i l'art contemporani, i contemplem la història. Per tant, tenim molt a recórrer, és molt diferent. Ahir estàvem a Sallent convidats per l'Agència de Patrimoni de Catalunya per explicar-ho i per donar un sotrac a tota aquesta gent que estan en monestirs, esglésies o castells que pensen que és la seva tumba. No és la seva tumba, és per celebrar-ho amb la gent i amb activitats de tota mena. Doncs felicitem, perquè penso que és la paraula amb la que ens hem d'acomiadar, felicitar tota la gent que ha crescut en aquest lloc, en aquests moments doncs, són el col·lectiu Civitas Cultura, per tota la tasca, i tant de bo d'aquí, no sé, els propers aquests 10 anys, puguem tornar a explicar com ha crescut el lloc on ens trobem a dia d'avui. Estarem vius la vostra televisió i nosaltres, de veritat. Gràcies. Vinga, doncs amb aquestes paraules ens acomiadem des d'aquest indret, que si no hi heu estat mai, us convidem a fer-ho abans d'acabar aquest any 2023. Encara us queden 31 dies. Doncs va, Eric, gràcies. A veure si estem vius també d'aquí 10 anys per tornar-ho a explicar, com dèieu. Que vagi bé. Continuem el programa d'aquest dijous. Ens anirem, en aquest cas, a Piera, perquè diumenge a l'Anoia tenen una cita solidària en una nova edició de la Gala de Televisió de Piera, un esdeveniment solidari que mobilitza tot el municipi. I qui ens en pot donar més detalls és en Luqui. Bona tarda. Bona tarda, què tal, Guillem? Com anem? Molt bé, doncs equip, a veure, explica'ns, Luqui, un esdeveniment solidari que ja té aquesta cita anual, en aquest cas, a què es destinaran aquests diners? Doncs aquests diners van destinats íntegrament doncs, cap a l'Associació Catalunya contra el Càncer i any rere any doncs, fem aquesta gala solidària i la veritat que, com deies tu, mobilitzem el que és tot el poble de Piera i també part de la comarca de l'Anoia. Estem contents i feliços perquè diumenge 3 de desembre tenim una cita molt important al Teatre Foment de Piera. Guillem. De quina manera hi pot col·laborar la gent que vulguin fer aportacions? Pues, més que res venint al Teatre Foment el dia 3, a les 5:45 de la tarda, quan una mica abans es obriran les portes i gaudirem d'aquesta gala amb 16+2, que nosaltres ho anomenem així, 16+2 actuacions que tindrem. Tenim de tot, la veritat que tenim doncs, batucades, tenim sevillanes, tenim ball flamenc, tenim gospel, tenim agrupació sardanista, tenim habaneres, tenim ball de saló, tenim escoles de dansa de Piera, que també vindran a fer la seva participació, i tindrem un duet d'Igualada, que són Mel i Cayena, que també doncs, hi seran doncs, en aquesta gala solidària. La gent com pot entrar? Doncs pagant una entrada molt simple. Hi ha dos preus d'entrada, que és el de 3 euros sense entrepà, i després tenim l'altre preu d'entrada, que són 6 euros amb entrepà. La veritat que són entrades pues, assequibles, que tothom pues, creiem que pot adquirir doncs, aquest preu i estarem molt contents de tornar a omplir
aquest Teatre Foment de Piera. Aquí, si em permets, m'agradaria molt, molt agrair a molta gent. A molta gent perquè, com deies, hem mobilitzat molta gent. A 27 voluntaris de Televisió de Piera, que estarem a peu del canó, doncs donant doncs vida en aquest projecte de la Gala Solidària. Quan dic 27, 27 estarem des de dissabte començant a preparar el que serà la Gala Solidària. També tenim les empreses, moltes empreses, tant de Piera com de fora de Piera, que ens ajuden. Si em permets, i espero que ho pugui dir, tenir empreses com l'Encís, Bar Foment, l'empresa d'Igualada Tecnocolor, l'Olivera Day Fotografia i Gravem.cat i l'Ajuntament de Piera, que any rere any ens ajuden a la Gala Solidària. Doncs, Luqui, moltes gràcies. Veiem aquí, parlaves d'un bon pilot d'actuacions, que vol dir la col·laboració de moltes entitats i que, per tant, esperem que hi tingueu molta gent en aquesta gala per poder recollir el màxim nombre de diners possibles. Això volem, això és la nostra idea i és el que farem. Perfecte, gràcies doncs, per tot. Gràcies per ser el torn de tarda avui. Que vagi molt bé. Gràcies a tu. I el que fem ara és anar-nos-en cap a Osona, concretament a Taradell. Fa dies que parlem de propostes i maneres de fomentar el comerç local, perquè molts municipis comencen aquestes campanyes nadalenques de comerç. I en aquest cas el que farem és parlar de la de Taradell, on han canviat de presidència de l'agrupació de l'Associació de Botiguers. I allà hi tenim en Guillem Sánchez. Guillem Sánchez, bona tarda. Veig que t'afaitaran avui, eh? Bona tarda, Guillem. Sí, parlem de Nadal, parlem de campanya, parlem del canvi de la presidència, però ja que he vingut a una barberia, què menys que poder-me afaitar aquest bigoti, perquè a més avui és dia 30 de novembre, últim dia del mes, i s'acaba aquesta campanya també del Movember, per tant ja toca treure's el bigoti. Gemma, molt bona tarda. Bona tarda. Com va això de ser la presidenta de l'agrupació de botiguers d'aquí de Taradell? Bé, bé, bueno, molt nou amb el càrrec, però bueno, moltes ganes de fer moltes cosetes noves, sí, sí. Va, perquè ho puguem veure, què he de fer jo amb les ulleres primer, Gemma? Amb les ulleres. Les endrecem aquí. Estàs preparat, Guillem? Jo estic preparat, a veure què em fas. Segur que te'l vols treure, el bigoti? Sí, sí, sí. Jo no sé si triomfes més, amb el bigoti. Jo crec que... No sé, jo crec que heu fet rànquing, quedo el bigoti sense... Quedo més als ulls de la gent, però toca. Toca ja, perquè tampoc sé què hi ha aquí sota, eh? Per tant, hem d'investigar una mica. Doncs va, som-hi. A veure, Gemma, de mentre que em prepares Nadal. Nadal aquí a Taradell. Què fareu per als botiguers i per la gent? Doncs resulta... Ara et tapo els ulls, eh? Cap problema. Ah, no controlarà el micro. Doncs es farà el dia 5 de desembre. S'inauguren els llums de Nadal. I es farà una xocolatada aquí al passeig Domènec Cert. I a continuació hi haurà cantada de Nadales de l'Escola de Música d'aquí Taradell. I llavors hi haurà un castell de focs a la plaça 1 d'octubre. Llavors el 17 de desembre tenim com cada any la Fira de Santa Llúcia, que també vindrà els patxes reials a la tarda. Vull dir que res, estem on fire. La gent de Taradell compra Taradell, Gemma, o què? Com ho porten? Bé, bé, més haurien de comprar. Però sí, sí, estem molt contents de la gent com a poble, com a les activitats que es fan, que també la gent hi participa molt, vull dir que sí, sí. Jo estic sentint aquí alguna cosa, Gemma, no veig res, que estàs a punt de fer? La maionesa, no, home, no. És l'espuma d'afaitar, perquè primer t'he passat la màquina, perquè ara deu fer dies que tampoc t'afaites, però jo crec que la gràcia és fer-te tu de la manera antiga, que és amb la navalla. De fet, és el que manteniu aquí a la barberia, sí, aquest estil tradicional. Sí, l'estil tradicional de tota la vida, de les barberies. Hi ha molta gent, abans que comencis, que es vingui a fer bigoti, que es vingui a fer barbes... Sí, sí, sí. La veritat que és una de les coses que a mi em va sorprendre més, perquè no em pensava que això de les barbes i això és una cosa que agrada. Poder més les barbes que el bigoti, però sí, sí. La veritat que és un gust fer-te això de la barba, eh? Doncs va, al lío. Va, al lío. Taparto això.
Sánchez, crec que a partir d'aquí una estona t'identificarem més amb el nino aquest de fusta on t'han deixat les ulleres que no pas a la vida real, eh? Perquè em vegis ara estàs guapot, així, amb aquest bigoti blanc. Eh que sí, Rico? Eh que sí, Guillem? Jo em sento guapo, ara. Ara no podràs parlar, eh? Això de treballar amb un micro aquí... No sé jo... T'estan tret... 10 anys a sobre t'estan trient, eh, Guillem? Amb aquesta afaitada, no em pots contestar. Ara podria aprofitar per dir-te coses que no t'agradin, el que passa que, com que no et podràs defensar, ho deixarem estar. A part, a més ja... No aprofitis, Guillem, no aprofitis, no, no, que et tinc controlat, també. Ara sí, ja pots parlar, eh? Vigila, no obris la boca, perquè ara tens una arma aquí que t'està apuntant directament. Bé, doncs estàvem en Guillem Sánchez de Taradell per parlar d'aquesta campanya comercial amb la nova presidenta de l'agrupació de l'Associació de Botigues de Taradell, que també té aquesta barberia i li està arreglant el bigoti amb en Guillem Sánchez. Guillem, abans d'acabar, jo només animo a la gent... Ai, que no et deixo parlar. Digues, digues. Només animo a la gent a mirar el torn de tarda demà o el dilluns o el dimarts a veure si em veieu amb un altre aspecte. Que vagi bé. Doncs va. Bé, doncs ja ho veieu, eh? Avui ens han afaitat aquí el torn de tarda. Aquesta era la proposta que us mostràvem a Taradell sobre el comerç. El que farem ara és anar-nos-en a proposar-vos un reportatge d'avui. El reportatge d'avui parla sobre la història de la Marta i en Pepe, dos joves que han decidit iniciar-se al sector agrícola creant el projecte La Veneta en una finca que donarà el relleu generacional a la finca d'en Joan Reventós, un pagès de la noia que es jubila. Us ho expliquem tot seguit. Les oliveres que ens envolten formen part del projecte La Veneta, el projecte que avui volem conèixer més a fons. Però, Marta, volem saber primer com surt la idea de deixar les vostres vides laborals fins al moment i dedicar-vos a la pagesia. Bé, això va començar fa un any, just un any, a la collita de les olives de l'any passat, i va ser perquè el Joan Reventós, que és el pagès que fins ara havia cuidat sempre tots aquests camps, totes aquestes oliveres i camps de fruita dolça que té, es jubila, de fet es jubila a principis d'aquest any 2024, i no tenia ningú que li fes el relleu, no? Que li agafés el relleu. Llavors, tant el Pepe com jo estàvem en moments vitals una mica de crisi o d'impàs, que no sabíem massa bé cap on tirar, sabíem que volíem continuar vivint aquí als hostalets, fent alguna cosa que estigués relacionada amb el poble, vinculada. Sempre ens havia agradat molt la feina a la terra, a l'agricultura. Havíem treballat pel Joan com a temporers quan érem més joves. I aleshores se'ns va ocórrer intentar ser nosaltres els que agaféssim el relleu al Joan. Pepe, vosaltres no veniu de família que es dediqui al sector de l'agricultura. Com ha estat aprendre'n? Bé, doncs ha sigut un procés, diguem-ne, bastant laboriós i sobretot hi ha moltes coses a aprendre, tècniques de poda, hora de collir, manteniment de la fruita, reparto, etc. Però el procés ha estat, vull dir, molt continu, no? Molt anant picant pedra cada dia, intentant aprendre tot el que comporta, sobretot a tràmits burocràtics, i és una mica tot un sarau, no? Perquè poder accedir al món de la terra quan no vens de família pagesa és molt complicat. Primer accedir a la terra i després tenir algú que et tuteli o que t'acompanyi, perquè, òbviament, no hi ha un mestre que et pugui ensenyar. Per tant, tenir com el Joan Reventós com a acompanyament, diguem-ne, és tota una sort i un privilegi, diguem-ne. Què us va dir el Joan quan li veu proposar ser vosaltres que seguissin el projecte? Bé, ell està i en aquell moment crec que també li va fer molta il·lusió, perquè sí que considera que els arbres són com els seus fills, sempre ho diu. Aleshores, bé, que hi hagi algú que continués i que continués cuidant els arbres. I a més, dues persones que coneix des que eren molt petits, doncs sí, certa il·lusió. Teniu en marxa una campanya de mecenatge ara mateix, també. Sí, exacte. Tenim una campanya de micromecenatge que consisteix en donatius que pugui fer la gent i que creguin en el nostre projecte per poder solventar les despeses d'aquests pròxims camps que plantarem,
perquè, bueno, perquè pugui tirar el projecte endavant i perquè en un futur nosaltres puguem viure totalment de la terra. Ara mateix aquests dies esteu de collita aquí en aquests camps d'oliveres. Com està anant l'experiència ara que ja falta tan poc perquè sigueu vosaltres els que es facin càrrec de tot el procés? Doncs bé, l'experiència està sent bastant enriquidora a nivell de sobretot d'aprenentatge, no? Perquè al cap i a la fi el llegat que ens enduem del Joan ja no només són els camps i tot el projecte que ell va engegar en el seu moment, sinó tota l'experiència i la sabidoria que ha adquirit al llarg d'aquests anys, no? I poder continuar aquest aprenentatge i anar aplicant-nos-ho a la nostra mesura i al nostre propi projecte, doncs això és brutal. Marta, ja per acabar, què n'espereu d'aquest projecte quan mireu al futur? Bé, esperem, com ha dit el Pepe, doncs que pugui tirar endavant, que nosaltres puguem viure d'això, puguem viure de la pagesia, poder seguir cultivant els camps al voltant dels Hostalets, oferir a més a la gent doncs, un cert coneixement del seu entorn més proper. I això, i per fer-ho, si algú li interessa, pot mirar el nostre projecte a través de Goteo, que és goteo.cc/hostaletspierola, i allà trobarà tota l'explicació de tot el projecte de la maneta, de què és el que volem fer, i una mica de les recompenses que esperem donar a la gent que ens doni suport ara al principi. I el programa avui l'acabarem a Sant Vicenç de Castellet, concretament al Teatre del Coro, on, com cada dijous, és dia d'assaig, i en aquest assaig avui hi tenim en Quim. Quim, bona tarda. Quina obra s'està assajant aquí, ara mateix? Bona tarda, Guillem. Doncs sí, som aquí al Teatre El Coro de Sant Vicenç de Castellet i per ara no assagen cap obra. Com tu sabràs que ets home de teatre, avui estan fent una sessió d'improvisació i ens acompanya la Dèbora de Sant Nicolàs, que és la monitora de teatre. Bona tarda, Dèbora. Bona tarda. Escolta'm, a aquests nens hi ha una desena d'alumnes que cada dijous veniu aquí a fer teatre. Exacte. Sí, sí, tenim tres grups de teatre. Tenim el grup d'iniciació, el grup de mitjans i el grup juvenil. I cada dijous a la tarda venen aquí al Teatre de la Societat Coral L'Estrella i bueno, s'endinsen una miqueta en el que és el món del teatre i les arts escèniques amb nosaltres. Tu que deus tenir ull, no sé si has vist molt talent entre aquests joves que avui estan aquí dalt a l'escenari. Amb aquests, amb els que comencen, amb els més grans, això sí, sí, es veu... Bueno, tenen molta fusta d'actors i d'actrius. Molta fusta i els anirem a conèixer gràcies a Dèbora. Primer de tot, estarem aquí en aquesta escena improvisada que estaven fent aquests companys. A veure, Jordi, a tu ja et coneixem, perquè tu ets el DJ de Sant Vicenç de Castellet i, a més, el dediques al teatre. Sí, sóc el DJ Molina, que el juliol, per la festa major, a la piscina vaig tocar una mica per fer la festa més animada. Però ara estàs aquí, al Teatre Coral L'Estrella, fent teatre. Per què t'agrada? Per què vens cada dijous aquí al teatre? Doncs tenia un tros de per la tarda lliure i m'agradava el teatre i és una de les coses que m'agrada, que no tinc vergonya i vaig pensar, doncs com tinc moment per fer, doncs em vaig apuntar. Parlarem també amb la Júlia. Júlia, què esteu fent? Quina escena heu recreat aquí ara en aquest escenari? Pues ara estem fent que estem a un restaurant i que bueno, pues ve un cambrer a demanar-nos què volem per menjar. Què és el que t'agrada d'estar aquí al teatre amb els teus companys? Cada dijous veniu, suposo que t'ho deus passar bé, perquè si no, no vindries. Sí, m'ho passo molt bé perquè des de petita m'ha agradat molt el teatre i pues, quan em va sortir l'oportunitat pues, vaig aprofitar-la. Gràcies, Júlia, i ens mourem perquè aquí hi ha diverses escenes constituïdes. Aquí tenim la Ona i la Leire. Bona tarda, noies. Bona tarda. Tu ets la Leire? Sí. Leire, què esteu fent? Què esteu recreant aquí? Què esteu recreant? Recreant d'una escena d'un restaurant. Estem menjant i ha vingut un cambrer a demanar-nos què volem per menjar i ara mateix pues, estem fent com que ella és la mare i jo tinc que ser una nena. Quants anys fa que fas teatre? Jo vaig començar l'any passat a l'octubre i m'agrada molt perquè és com que aquí dins tots ens portem bé, ningú s'enfada amb ningú i no hi ha baralles de res. Ona, tu no sé si et veus d'aquí molts anys continuant fent teatre com estàs fent ara. No. O sigui, ara ho he fet perquè tenia un dia lliure i m'agradava això, però jo vull ser una altra cosa de gran. No et veus, sent actriu?
no. No m'agrada estar molta gent i menys famosos i pues no m'agradaria. Molt bé, doncs anirem a veure si els teus companys sí que volen ser actors i actrius d'aquí a un temps. De fet, tenim pendent que ens recreïn una escena. Hola, nois, bona tarda. Hola, bona tarda. Júlia, tu et veus sent actriu d'aquí un temps? Sí, bueno, jo diré que sí, m'agradaria dedicar-me a això de gran, perquè crec que m'ho podria passar molt bé. Quina escena ens recreareu ara? En segons. Bueno, aquí estem fent com el joc del restaurant i cadascú té com un paper i l'estem interpretant mentre estem aquí parlant a la taula del restaurant. Doncs vinga, fem que ens recreeu aquesta escena improvisada. Som-hi. Hola, bon dia, bona tarda. Què voldríeu prendre? Ho teniu decidit ja? O... Sí. Vale, comencem per aquí. A mi m'agradaria una Fanta de llimona, vale, i unes breves amb beixamel, sisplau. Vale. La Fanta amb dos glaçons de gel et va bé? Sí. I una rodanxa de llimona també, o de no, taronja? De taronja, sisplau. Vale. I vostè? Una aigua freda només. Ja està, no, sí. No vol res més? Res més. Freda, freda, no? Sí. Vale. Jo vull una aigua natural i arròs amb all. I et puc preguntar per què, arròs amb all? Aquests dies tinc mal de panxa i va bé. Ah, vale. Sí, ja m'ho diu la iaia moltes vegades, que l'arròs amb all funciona. I vostè? Jo voldria uns canelons amb beixamel, però ben carregats de beixamel, i aigua natural, sense gas. Sense gas. I els canelons gratinats? Bé, doncs aquests participants al curs de teatre de Sant Vicenç de Castellet tenen un paladar amb el fi pel que veig i els agrada molt la beixamel. Nosaltres ho deixem aquí, acabem de veure una mica aquest assaig i tornem demà a partir de les 7 de la tarda, al torn de tarda. Que vagi molt bé. Fins demà.